Estem a punt de donar sortida a la 17a trobada de motos antigues. Per tant, fa 17 anys, vol dir que ja té una mica de solera. Fem un recorregut per aquí a les comarques de la Garrotxa, a les valls de la Garrotxa, i ara sortirem a les 10 i anem cap a Filacanya, Olot, Les Preses, Envàs, Sant Feliu i les Plates. Feu una miqueta de parada en aquestes... Fem uns retrobaments cada quart o així, perquè són motos antigues, a vegades s'estiren, o algun no segueix tant, li falla. Fem un retrobament en Bas, ens parem a les Planes, després tornant fem un altre retrobament a l'avinguda, després anem als Hostalets, allà fem un pica-pica, gentilesa de l'Ajuntament de la Vall, i acabarà aquí a Sant Joan, amb un dinar i repartiment de premis. Això serà cap allà a les 2. Aquests premis a qui se li donen i per què? Bueno, a les motos més ben restaurades, a la més antiga, a les més ben conservades d'origen, a les estrangeres, a les nacionals, hi han diferents premis. Quasi tots s'emporten premis. Aquesta trobada, hi venen gent només de la Garrotxa o no, no, teniu... avui a nivell de Catalunya aquí, vull dir, inclús de França, i a vegades venen algun... Aquí han coincidit anys que hi havia anglesos, francesos i algun suís. Vull dir que una mica és internacional. No són gent que venen expressament, però són gent que estan afincats aquí a Catalunya, per aquí a la costa, i s'enteren de la trobada, i sol haver-hi estrangers també. Bueno, són activitats que normalment agraden, no? Agrada perquè, bueno, l'itinerari és molt maco, aquí, com veieu, estan esmorzant, d'aquí una hora i mitja hi ha un pica-pica, i després hi ha un bon dinar, vull dir que tot plegat i amb un preu molt mòbic, vull dir que ho fem perquè hi posem molt les ganes de que la gent s'ho passin bé, que disfrutin, i no està bé dir-m'ho, però sembla que muntem força bé això. I avui el dia acompanya moltíssim. El dia acompanya, sí. Això és molt important, eh? Això, si plou, apaga i vámonos, que diuen. No? Quin any és aquesta? Del 32. Què fa per conservar-la també? Com diu? Quin model és? És una R35. Per conservar-la bé? És alemana, eh? I és de l'any 32. I aquesta moto és 3,5, s'estira molt bé. I era, aquestes motos van venir aquí algunes amb la Guerra Civil Espanyola. I després ja van contribuir a la Segona Guerra Mundial, aquestes motos. Vostè quan fa que la té? Aquesta moto deu fer 5 anys que la tinc. Tinc tota la col·lecció meva. Ja la va trobar així o vostè la... No, ja les compro així, fins ara les comprava així perquè no es podia perdre temps a restaurar. Més valia ofertar un preu, pactar-ho, negociar i comprar, i està bé. Ara d'aquí endavant no sé què haurem de fer. D'on és, vostè? Som del Penedès, Sant Martí Sarroca. És danesa, de Dinamarca. Té 4 cilindres, cubica 7,5, des de l'any 39. L'any 39 es van fabricar? Aquesta és de l'any 39. I quan fa que vostè la té? Jo, doncs fa 5 anys. També la va comprar restaurada o la va... No, està restaurada per mi. Ah, vostè mateix la va restaurar? Sí, sí, jo em dedico a això. Jo em dedico a restaurar motos antigues. En tinc 14 o 15. Tinc aquesta, tinc una R12 de l'any 35, tinc una Royal Infiel, tinc dues BMWs més, una R45, després tinc una Henkel, que és alemana, una scooter alemana, després tinc un Mosquito de l'any 60, 55, l'any 55. Bueno, i d'on és vostè? De Banyeres del Penedès, província de Tarragona. Vingui vostè. Ara ja hem deixat de fer-ho, perquè ja l'edat ja no perdona. Bueno, però bé, encara anem fent alguna cosa. Amb 72 anys ja està bé, 73. Ara toca gaudir de les trobades. Exacte, de les trobades, de les motos que tenim. Ara trec una, ara trec una altra i anar fent. Pues fa uns 25 anys. 25 anys restaurant motos. Sí. Una que digui que li ha fet molt de mal de cap perquè li va costar... Aquesta. Aquesta mateixa? Aquesta mateixa. Per què? Una Triumph de l'any 39.
Sembla nova, Sembla, però no ho és. Ja té dies, Quan la vaig comprar era un pilot de ferros. Però ferros, I fixa't el que ha quedat. Molt maca. Sí. D'on és vostè? Jo sóc del Vendrell, província de Tarragona. I aquestes motos sempre les porta a les trobades o només o té un lloc per exhibir-les? No, aquestes motos surto jo cada setmana, surto amb la moto. Cada setmana. Un apassionat de la moto. Cada setmana. Sí. I hi ha dies que faig 400 i 500 quilòmetres amb moto. Què et sembla? Molt bé. Jo no faig riu. I aquí hi ha un altre senyor que també ho fa. Molt bé. Que anem junts. Molt bé, doncs mira. Gràcies. Vale. El model és una Triumph del 1924. Anava amb Sidecar aquesta moto, el que passa que jo no el tinc. I és 500, cúbica 500. Moto molt fiable, va bastant bé. De quin any és? 1924. I tu quan fa que la tens? Jo fa 12 anys, el que passa que restaurada, fa que la vaig restaurar 3 anys o 4. Vas restaurar tu mateix? Sí. El mecànic va ser aquest senyor. Estic molt content. No n'hi ha masses de motos d'aquestes. Va amb llum de carburo, encara és una de les allò que té. El freno és de soca, que diuen. La va restaurar aquest senyor. El motor el va fer aquest senyor. Sí, quan no, va sortint, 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 va